Ara sí que s'escolta el meu micro. Estem a punt de començar. Vale. Ara sí, Ricard. Li donem o no, Pipe? Ara sí, gasto. És hora d'engegar les màquines. Som-hi. Piponcio! Ricard! Ja hi som. Hem arribat. Arribat, ha començat l'era de la gran aventura. Ha arribat el moment. Ha començat. Després de 2 mesos... Tothom, Estava la Marina esperant, estava... Tothom, la Marina, estava esperant fins i tot els gates. La Marina, la Marta, en Joan, en Roger... La Laura. Tots. Ningú s'ho esperava. Tothom. Ningú s'ho esperava, tothom ho esperava, però, Bueno, vale. Més ho esperava probablement érem tu i jo, oi que sí? Probablement. Vale, molt bé. Doncs comencem, no? Sí, aquí estem. Bueno, comencem presentant-nos. Sí, comença tu si vols. Vale, molt bé. Espera, crec que baixaré una mica la música, potser està una mica alta. Aviam, massa música èpica per aquí. Massa epicitat. Neurones. Jo tinc les neurones. Quan hi ha molta epicitat, em ve una mica de mal de cap, A mi em ve mal de neurones. Quan hi ha excés d'epicitat, també mal de cap. I últimament, sempre que miro One Piece i llegeixo One Piece, em fa molt mal al cap. Molt mal de cap, perquè és massa èpic. És molt èpic. Una mica. En Goda s'està passant una mica. Vale. Molt bé, doncs començarem amb una mica de presentació, o què? Sí, endavant. Vale, doncs aviam, aquest és el primer capítol de La fruiteria del diable, el nostre podcast. El meu nom és Ricard. I bé, us explicarem una miqueta què farem en aquest podcast, de què parlarem, qui som i com hem arribat fins aquí. Vale, doncs per començar, el meu nom és Ricard, em solen dir Ricky i així em dirà en Pipe durant els programes i els convidats que puguin venir, convidats i convidades. Bé, tinc 27 anys, actualment estic vivint per la zona de Girona i res, la veritat és que ja deu fer un anyet i poc que em vaig començar a ficar com més en sèrio en el mundillo de One Piece, tot i que jo vinc del 3XL. Jo era un dels nens que entrava a casa, llançava la motxilla i es plantava davant del sofà. No em preocupava gaire si tenia deures o no, perquè primer anava a One Piece, anava a Inuyasha, anava a Yu Yu Hakusho... Bueno, totes aquestes sèries que han marcat una mica la nostra infància. Bé, jo me'n recordo de One Piece... Ho expliquem ja tot o comencem a explicar la nostra relació amb One Piece una mica més endavant? Potser ens esperem una mica, perquè ara... Deixo que et presentis tu. Endavant, Pipe. Sí, així ja després fem una mica més de conversa al respecte i tal. Doncs jo sóc el Felipe, però tothom em pot dir Pipe i tal. I ara sí, bueno, de la mateixa forma que ha dit el Ricard, jo també tinc 26 anys, ell té 27, jo estic vivint a les terres del nord, que podríem dir com si fos això l'illa dels gegants, més o menys. I jo tinc una experiència una mica més diferent a del Ricard, perquè jo realment era una d'aquelles persones que deia One Piece, 1000 episodis, això ho veurà ta mare. O sigui, jo era una d'aquelles persones, jo no vaig veure One Piece des que era petit, o sigui, jo tenim una mica més diferent. Per tant, va arribar un moment en què vaig dir, bueno, va, li donarem un try, ho provarem, aviam què tal va. I va ser un abans i un després, la veritat, o sigui, sincerament no m'ho esperava, perquè és que tenia, com es diu això, tenia el llistó tan baix de que no m'esperava que m'agradés tant. No és només un ànime, si és que pràcticament soc una de les persones que podria dir que One Piece podria ser una espècie de religió, si vols tirar cap a l'extremisme. Però sí, o sigui, tot i que jo també era una de les persones que mirava el Super 3 a petit, com ell diu, Inuyasha, el Conan, i etc. No vaig arribar a posar-me a veure One Piece, era més de Dragon Ball, però One Piece s'ha superposat completament a la meva vida i és genial. O sigui, convido a tothom a donar-li un try de la mateixa forma que vaig fer jo, perquè de veritat val la pena. Estic convençut que qui hagi arribat fins a nosaltres segurament ja sap més o menys què és One Piece.
i Bueno, en sí, què no? consisteix aquesta obra. Vale, a mi Això és m'agradaria explicar també una mica com hem arribat a dia d'avui. O sigui, jo recordo que jo vaig estar mirant One Piece durant molt de temps. O sigui, vaig estar mirant més que One Piece, vaig estar mirant Skypiea molt de temps, el 3XL, a la tele, un cop, rere un altre, rere un altre, rere un altre, perquè bueno, doncs el 3XL només havien comprat fins a Skypiea i quan s'acabava tornaven a començar. Veia capítols sueltos també, però jo la veritat l'arc que tinc més present és Skypiea. Arc que vaig arribar pues, a tenir-li bastanta mania perquè era com encenies la tele i un altre cop Skypiea, un altre cop el pibe dels rayos, un altre cop que pesats, tio! I els putos monjos i no sé què, els pibes de les ales, devuelvan el oro... Molt pesat. De la tele que te la posen tots els dies, no? Sí. Que arribes a casa i dius, bueno, una altra vegada l'episodi que he vist 24 vegades, sí, però mira, però me'l miraré igualment, no? Here we go. O sigui, el primer cop era com, va, guapíssim, està guapíssim. El segon cop, quina sort que ho tornen a passar, que bé. El tercer cop, bueno, ja me la començo a saber, però està guapo igual. Quarta, cinquena, sisena, ja era desesperació absoluta. I la veritat és que pues, em vaig oblidar de One Piece al final, perquè jo sabia, òbviament, que seguia avançant i, per exemple, em vaig fer l'espoiler de l'Ace, me'l vaig fer fa moltíssim, molt abans de veure el capítol, diguem, en si. Hòstia, la típica. Però és que és com és com l'espoiler més famós, o sigui, és que quasi qualsevol persona abans de començar One Piece ja sap que en Luffy té un... Luffy, bueno, després ho parlem, això. Té un germà i que es va convertir en un donete. Això qui més qui menys... És l'espoiler dels spoilers. Sí, qui més qui menys ho sap. És com veure una pel·lícula d'Indiana Jones i saber que al final guanya l'Indiana Jones. Bueno, doncs és el que hi ha, no? I res, recordo que ho vaig deixar de veure perquè... Bueno, doncs perquè no em motivava, no havia vist pràcticament mai animes amb pirata, no pensava pagar cap plataforma, en aquell moment tampoc hi havia cap plataforma de streaming que donés anime, no existia ni el Netflix. D'això parlo fa més de 5 anys, 6 anys, quan ho vaig deixar de veure. I clar, hi va haver un moment que ja no sabia res de One Piece, jo sabia que encara existia, me'n recordo fa molt de temps que vaig anar al Saló del Manga i entrant hi havia publicitats que estaven a punt d'estrenar el capítol 1000 de l'anime. I jo no havia passat Skypiea, quasi. No, estava a Water 7, crec. Estava entre Water 7 i Enies Lobby. Són bastants episodis igualment. Sí, estava por ahí. Però no vaig arribar a superar mai. Jo havia vist el lleopard aquest i em semblava algo guapíssim, però no havia vist mai com s'acabava la baralla ni res. Jo sabia que s'estaven allà pegando de punitiassos amb en Luffy, però realment... I no sé per què el meu jo adolescent va dir en plan, ok, no vull saber com acaba, saps? En plan, doncs ja està, ho deixem aquí. Fins que, bueno, pues, més endavant vaig començar a veure que això ja pues, s'estava allargant molt, que la penya tenia molt de hype, vaig veure... pues el GR5, no? la cinquena marxa, vaig veure l'aparició d'en Kaido, tal, spoilers que m'anaven sortint. Clar, suposo que això tot ho vas veure en forma de spoilers, no? Sí, amb memes, amb coses que per mi ja no eren ni tan spoilers perquè era com, bueno, penya random, però tampoc sé què està passant ben bé a l'anime, així que tampoc. Ja. I fins que vaig dir un dia, va, m'ho vull tornar a mirar. I a més, com que tu també t'ho estaves mirant i de tant en tant ho parlàvem, però clar, anaves 700 capítols per davant meu o més. Així que el dia que... El què? M'estàs dient que quan jo estava mirant One Piece tu encara no l'havies acabat, tampoc? No, que va, em faltava molt encara. No me'n recordava, Sí, passa que jo li tenia molt de carinyo i no et feia tantes bromes com els altres companys nostres. Vale. I quan vam fer l'anunci, me'n recordo perfectament, quan vam fer l'anunci que feien el peron de 6 mesos, tant del manga com de l'anime, vaig dir, ja està, és el moment, tinc 6 mesos per començar a fondre i posar totes les meves energies aquí i veure-ho, perquè la veritat és que em sento afortunat d'estar en aquest moment de la història, bueno, de la història de l'anime, no? I del manga, on podrem ser testimonis en directe del que és el One Piece i de, bueno,
pues, la conclusió d'una sèrie tan massiva, no? Tan gran, tan gegant com és l'obra d'Eiichiro Oda. I Crec que, res, en pues, a veritat, tope, a fondo, ja està, i ara pues, sóc addicte. molta gent crec que ha fet com tu i recuperar-ho, tornar amb aquest peron dels 6 mesos per recuperar el que no tenien abans. Jo crec Per tant, que sí. crec que tu, rotllo, formes part d'un grup molt gran de gent. D'una massa, eh? A més, crec que va coincidir ben bé l'estrena, no?, del live action de One Piece amb el Paron, i molta gent crec que potser va veure el live action i van venir com, no?, nostàlgia i tal, i va dir, va, pues, torno a començar o començo per on ho havia deixat, o així. Sí. Crec que també va ser segurament una estratègia de màrqueting, perquè molta gent, després de veure el live action, s'ha decidit a veure el de veritat, o... No sé si darrere tenien pensat fer una estratègia de màrqueting o no, però vulguis o no, jo crec que els va funcionar molt bé, perquè no només gent va recuperar durant aquells 6 mesos de tornar a començar a veure-ho, sinó que hi ha molta gent que va començar des de zero, rotllo, gent que no l'havia vist mai i diu, bueno, va, jo què sé, ho començaré a veure. Sí, sí, sí. A mi em va fer molta gràcia com com el fenomen que es va crear a internet, que era com tot de creadors de contingut i creadores de contingut que feien contingut referent a l'anime, al manga o concretament a One Piece, que van començar com a fer càlculs de vale, falten no sé quants dies perquè tornin a començar, per tant, si et mires un capítol cada dia, això serien 233 hores que multiplicat per... I era com, estàs sense mirar-t'ho, mira tu, ara és el moment. És completament... O sigui, es va generar completament una espècie de moviment social en el que veies que tothom deia bueno, va, és que em posaré a veure One Piece, és que ho he de deixar aquí, és que és el meu moment, i fins i tot m'agradava moltíssim el tema de que hi havia gent que deia... Hi havia molts creadors que deien ho has de veure ara per no ser una d'aquelles persones que sortirà el One Piece a la sèrie i ho veuràs i et faràs l'espoiler de la vida, saps? Clar. Ho has de veure ara i és la teva oportunitat de recuperar. Serà impossible no veure, o sigui, quan passi és que... O sigui, patarà l'internet, pots intentar evitar-ho, però no et donarà temps a mirar tota la sèrie. No, igual que quan va sortir el GR5. Sí, va sortir el GR5 i va patar l'internet, I 2 dies després ja estava l'AliExpress patat de samarretes del GR5. Vull dir... Hombre, el puto merchandising, que és... Hi ha massa. Sí, sembla que l'hagi creat l'AliExpress, el GR5, perquè semblava que tenia un merchandatge abans de que el tragués, l'Oda. L'Eiichiro Oda ja tenia la conspiració creada. Ho tenia tot pensat. Ell, en veritat, l'Eiichiro Oda és el jefe, és el CEO de l'AliExpress. És el CEO de l'AliExpress. En veritat, One Piece li és igual, és tot una estratègia per vendre coses per l'AliExpress. Passa que va començar a motivar-se i mira, pues una cosa... És que són teories, això és una altra cosa de les que parlarem, les teories boges, perquè és que hi ha tantes teories, hi han passat tantes coses, que arriba el punt en què dius, podria ser, 100%, podria ser. I com que, bueno, crec que ja està confirmat que l'Oda tira endavant i tira enrere segons li convé, vull dir, a vegades com una teoria que era 100% plausible, que tu l'escoltes i dius, no, és que 100%, ha de ser això 100%, i després veus que s'ha canviat, però dius, Oda, carinyo, tu has vist que t'havien pillat i ho has canviat. Sí. Bueno, aviam, deixa'm explicar una mica també el meu, perquè és el que he comentat molt curtet. No va ser de la mateixa forma que el Ricard, sinó que jo veia... Jo mirava molt d'anime en general, qualsevol cosa, i també m'agradaven doncs, els típics grans de Dragon Ball i tal, i moltíssimes altres coses. Però no va ser fins tard, perquè la gent em deia has de veure One Piece, tot aquell moviment social que dèiem d'Instagram i de TikToks, que sortia el GR5 i tal. Jo ni puta idea, jo pensava que One Piece era un merdote, o sigui, la gent em deia One Piece i deia, passa, tio, que hi ha milers d'episodis, no tenia ni idea. De fet, tinc un bon company que va ser el que més em va animar a veure One Piece, que no parava d'enviar-me coses, no parava de Tito, has de veure One Piece. I jo, em va costar moltíssim començar-ho, la veritat, em va costar moltíssim. Però va ser això de que arriba el moment en què li dones el try i comences i veus i dius, bueno, va, no estava malament. Ho acceptes d'alguna forma.
Però després va arribar fins a un moment, tothom té un moment diferent, però hi ha molta gent que coincideix, però arriba un moment en què dius, hòstia, oficialment això mola. Oficialment això m'agrada. Oficialment ho estic disfrutant moltíssim. I això per mi, per exemple, va ser el Enies Lobby. Després d'Enies Lobby dic, buah, oficialment m'agrada One Piece. No hi ha marxa enrere. Jo crec no que hi ha marxa enrere. Hi ha com un termòmetre, no?, quan comences a mirar One Piece, i com que hi han escenes en concret, o sigui, tot el capítol va com sumant una mica, no?, el termòmetre, però després hi ha escenes en concret que fan que el termòmetre s'omple molt i ja quan arribes a dalt de tot ja no es pot baixar. O sigui, tu vas veient les coses que passen amb el Merry, no sé què, després lo de la Nico Robin, les historietes, bueno, tots els flashbacks que ens han deixat veure, que si l'Usopp, que l'abandona el pare, la seva mare es mort, i és un puto mentider, ningú se'l creu, en Sanji amb l'altre pibe menjant-se la seva pròpia cama, no sé què, la Robin plorant i cridant que vol viure, en Luffy dient-li amb en Sogeking que destrueixi la bandera, la lluita i quan veus ja tot això, si una persona arriba a Enies Lobby, està veient l'escena de la despedida del Going Merry i en aquell moment no està enganxat a One Piece, agafa i marxa del planeta. És que és això, saps quants de memes he vist al respecte que diuen no, t'ho juro, tio, que quan arribes a l'episodi 350 t'agradarà, saps? I és que, tio, 350 episodis, o sigui, òbviament que no m'agrada, o sigui, quants animes coneixes tu que tinguin 300 episodis? Bueno, només Naruto té 300, no? Sí, Naruto, no sé, alguns altres, no sé si coneixeràs, Black Clover té com 150, 180, no sé. No l'he vist, però que bueno, el que vull dir és que no hi ha tants animes amb tants episodis. Per tant, et diuen, et juro que l'episodi 300 està molt xulo. Jo crec també que per mirar One Piece t'has d'haver entrenat una mica amb algun altre anime, perquè sí que és veritat que començar un anime o llegir-te un manga, si ja t'estàs llegint el manga és que ja estàs una mica curtit, però si t'has de començar a mirar un anime que té 1000 episodis i no tens cap referència prèvia, sí que és veritat que hi ha moltes probabilitats de que t'encansis abans. En canvi, si potser ja t'has vist Naruto, per exemple, que et mires la primera de quan és un nen, no? El Naruto a seques, i la primera és com, bueno, uns capítols estan guapos, altres estan brutals, alguns són de relleno total, que dius, vaja puta merda, aquest me l'acabo saltant o me'l miro així de passada, i acabes com construint, bueno, la primera sèrie, Naruto Shippuden, tal, i com acabes sumant-ho tot i entens, no?, una mica la funció del relleno o de potser els capítols que no són tan guais, però has fet com una prova del que serà One Piece, no?, de que hi ha capítols potser que no estan tan entretinguts, hi ha capítols que més, hi ha capítols que menys, però que al final t'acabes enganxant, no? Però sí, jo entenc que per una persona que no hagi vist res i realment no té cap més motivació que centenars de desconeguts a internet que li diuen mira One Piece, mira One Piece, mira One Piece, clar, també... Ja, o sigui, t'acaba cremant una mica el cap. Pot ser. O sigui, crec que té molt de sentit el que dius. No tothom... No pots agafar una persona que està acostumada a veure les sèries de Netflix i dir-li, mira't 1000 episodis de One Piece. Aquella persona que està acostumada a veure les sèries, no sé, que es generen com xurros per Netflix i HBO i tal, no... És que són diferents, per tant... Sí que és veritat que necessites una mica de context, potser... Sí. No, és que no és context, una mica d'experiència d'haver vist algú abans. Sí, entrenar-te una mica, educar-te en la visió. Sí, hi ha algunes sèries també més paral·leles, jo què sé, hi ha de molt famoses, com allò Attack of Titans o Demon Slayer, que la gent pot començar-les a veure perquè són molt amigables i a molta gent li agrada. Pot ser una introducció. Sí, una espècie d'introducció a l'anime, i diguis, bueno, va, l'anime no és per crios, l'anime no és per pervertits. Claro, l'anime no només és Shin-chan i Doraemon, saps? Bé, és que podríem treure un podcast sencer simplement parlar de dels prejudicis que té l'anime i el One Piece i tot. Sí, com en tots els gèneres, no? En totes les arts, i n'hi ha alguna o altra, o vàries, que estan més subestimades, no? Infravalorades. Sobretot per la gent que es creu més llesta. O sigui, la gent normalment que es creu més llesta és la que parla menys i la que la sol cagar més, perquè com que no saben del que estan parlant, s'atreveixen a parlar-ne i la caguen, no? Sí. No, és el que dic, o sigui, aquests prejudicis de dir
de la gent que pensa que l'anime és per pervertits, que l'anime o és per nens petits o coses d'aquestes, és gent que, tio, si no saps, no diguis perquè és que estàs dient borrades. Sí que és veritat, o sigui, l'anime en general és molt gran. Sí que és veritat que hi ha coses que són una mica discutibles. És veritat, no t'ho trec, però no vol dir que l'anime, en general, és això. Em sembla molt hipòcrita quan després pots veure sèries a la tele amb gent que estan literalment follant o fent coses d'aquestes i dius, tio, què m'estàs explicant? Jo crec que al final també és entendre que l'anime no és un gènere. O sigui, l'anime és Exacte. una Sí. forma d'expressar un art que és un tipus d'il·lustració animada, no? Sí, tens raó. I dins de l'anime, òbviament, hi ha Hi ha centenars de gèneres, tens que si el Sí. shonen, que si no sé què, no sé quant, que si els roboticos, tal. Però vull dir, és com la penya que diu no, és que no m'agrada la música en català. I què vols dir que no t'agrada la música en català? En plan, cap gènere de res, en plan. No Clar, pots clar, dir que no t'agrada la música en català. O sigui, tu pots dir que no t'agrada el rock, que no t'agrada el reggaeton, que no t'agrada el rap, que no t'agrada el pop. Vale, això són gustos. Però després, dins de cada gènere, doncs, no? Hi ha pop rus, pop brasileny, pop Exacte. anglès, pop espanyol, vull dir, que és absurd, Sí, és no? el que Com dius, no? dir no m'agrada algo que és tan gran i tan gegant, no? Vull dir que realment crec que perquè algú digui això i que sigui veritat és que ha de tenir, jo què sé, algun tipus de trauma darrere de l'anime que no pas perquè no li agrada veure dibuixos que es mouen. Al final... No, són els prejudicis socials, o sigui, sincerament, jo crec que es basa bàsicament en això, que la gent pensi que ets un nerd, que pensi que ets un friki o que pensi que ets un otaku. Per tant... Jo crec que la gent es limita molt com dient què diu de mi que jo miri anime, no? Sí, però tot i que penso que els últims anys això s'ha millorat moltíssim. Sí. Abans era mires anime, ets otaku. Ara ja no, ara hi ha molta gent que ho mira molt més obertament, està com molt més acceptat. No sé si és perquè la gent que mirava anime ha crescut, s'han convertit en adults, o potser simplement el fenomen de l'internet i de les xarxes que ha ajudat a que la gent ho miri molt més. Sí, jo crec que tens molta raó amb això, jo crec que les noves generacions al final han anat creixent i com hem vist manga i anime des de petits i des de petites, doncs, a mesura que hem anat creixent no hem deixat això, no? Com els videojocs, vam començar a jugar a videojocs de petit, almenys en el meu cas, i no he deixat mai de jugar a videojocs, o sigui, he tingut èpoques de més i de menys, però més o menys sempre he estat al dia de les últimes novetats, almenys les més grans, o de les coses que a mi més m'interessen, de quan surt una nova generació de consoles, què té aquesta nova generació que aporta a la indústria. Vull dir, són coses que al final arrossegues tota la vida, si t'agrada més o menys. Són hobbies que no deixes, i si deixes, sempre els hi guardes un mínim de carinyo, no? I que el que crec que també ha fet que molta més gent s'acostés a l'anime, una prova de que molta més gent s'està acostant a l'anime és que ja és mainstream mirar anime. Sí, és molt mainstream, és molt mainstream. En el moment que entres al putíssim Bershka i et trobes samarretes d'Attack on Titan, de Naruto, no sé què, i que abans és com compraven els pijos i els popus i tot, i abans era impensable trobar absolutament res d'anime, ja no al Bershka ni això, enlloc, vull dir, quan érem petits on trobaves alguna d'anime? No, pràcticament enlloc. Com a molt trobaves el manga, podies comprar el manga en castellà, com a molt, si buscaves bé en alguna llibreria. Que segurament també era perquè el propietari o propietària era mig friqui, o tenia un fill friqui o una filla friqui, qualsevol cosa, que li havia dit, per què no compres això, que ara s'està posant de moda? Segurament, perquè segurament jo et dic que l'assumpte del meu poble, que tenia el quiosc de feia més de 40 anys, que s'havia passat tota la vida venent puros i diaris, no crec que un dia se li ocorregués dir, doncs compraré les històries animades d'aquest detectiu que és un nen petit i... No, i per extrapolar-ho al tema principal, a One Piece, això ha ajudat moltíssim, o sigui, si ho compares, si fas la comparativa, el fet de que les marques grans, que s'hagi tornat mainstream i que hi hagi merchandising, és que no sé si és una causalitat o que està provocat per això, però també ha ajudat moltíssim a que la gent normal ho tingui acceptat i que moltíssima gent també
digui, buah, miraré One Piece. O digui, sí, One Piece, com a mínim em sona, o sé què és One Piece. Sí. Perquè si no, per mi abans em deies One Piece i jo què sé, una sèrie de pirates. Ni idea què més era, eren piratetes que van por ahí a disparar-se, no tenien ni idea. Com Pirates del Caribe, però amb dibuixos animats, no? Sí, realment em pensava que era això. O sigui, jo quan em deien One Piece em pensava que era això, però si és que el millor del tot és que no té res a veure. No, per res. És completament diferent. Que surt la paraula pirates i que la bandera surt en calaveres, que va molt. Sí. Bueno, Sí. pues, suposo que per focalitzar-nos una miqueta, bàsicament el que serà el nostre podcast, les xerrades que tindrem, serà bàsicament això, coses relacionades al respecte. Tenim molt bones idees de fer debats, de fer coses d'actualitats, apartats de teories, notícies, òbviament relacionat amb One Piece, però no fa falta que sigui completament 100%, sempre hi haurà comparacions amb altres coses, però sí, serà d'aquest rotllo, crec jo. A l'inici del podcast, al igual que altres podcasts en els que ens hem inspirat i hem après, perquè ningú neix après i per tant hem tingut que buscar gent que en sapigués més que nosaltres perquè ens ajudés una mica, no?, a donar-li forma. Segurament al principi del podcast pues, xerrarem una mica més de les nostres coses, no? Pipe, com t'anà la setmana, no sé què, etc. Malament. Si t'estàs mirant algun anime nou, si, jo què sé, o t'estàs llegint algun llibre, o has començat algun videojoc, o qualsevol cosa, no? Ens posarem una mica al dia, etc. I iniciarem el podcast. Clar, One Piece no és la norma general, però sí que, o sigui, molta gent ho exagera, com he dit abans que podria ser una religió, però si és que hi ha vegades que d'alguna forma arriba a tocar com que sí, perquè és que abans que jo veiés One Piece em preguntaven quin és el teu millor anime, o el teu anime preferit, i jo havia de pensar i deia, ostres, és que he vist un anime que era brutal i m'agrada moltíssim, però ara, quan a vegades em pregunten quin és el teu anime preferit o quin creus que és el millor, és que no tinc dubte, dic One Piece. És que One Piece és un abans i un després, Per molt i que hi hagi animes de 9,9, animes que m'hagin encantat, que també siguin brutals. Cap es pot comparar amb One Piece. Si és que ho barreja, més que res pel tema de la comparació de temps, que anys que passen, per mi és com una espècie de camp de llavors, que fa 20 anys van posar les llavors i de sobte ara ja comencem a veure les flors de One Piece. Correcte. Em sembla tan bonic. Correcte. També a dins de... això que deies de la religió, he pensat. Jo crec que hi ha molta més gent nerviosa els dijous quan estan a punt de treure el nou capítol del manga. O sigui, crec que la gent està més nerviosa per veure el nou capítol de One Piece que està a punt de sortir que no els diumenges per anar a missa. Jo estic quasi segur que això és així. Ostres, saps què? Podria estar molt guapo intentar fer una espècie de recerca. Quants seguidors actius de One Piece existeixen i quants cristians actius que hi ha ara mateix? Quanta gent ja segueix la Bíblia? No només que busquin la Bíblia, sinó que vagin a l'església, que siguin actius, perquè hi ha milers i milions que diuen, no, sí, jo sóc cristià o jo sóc el que sigui, però no van a l'església en sa vida. Van per la comunió del seu tiet i ja està. Però si féssim la comparació, al tanto que crec jo que els números es podrien apropar moltíssim, A més, quanta gent has vist amb samarretes de Jesucrist pel carrer? Molt poca. En canvi, samarretes d'en Luffy. Així, a dotzenes. No, és el que diem. Ara després de comparar el cristianisme amb One Piece... Res, bueno, també explicar que tindrem seccions especials. Hem pensat, per exemple, en una que es titularà La Macedònia del Diable, intentant jugar una mica amb el títol del nostre podcast també. Sí. I que serà reculls de notícies, notícies ràpides relacionades amb el manga, amb l'anime i amb el mundillo en general. Aquí dins també hi cabrà, per exemple, temes més concrets com One Piece en català, en plan, totes les notícies que tinguin relació al doblatge de One Piece en català, a l'edició dels mangas de One Piece en català que fa poc han començat a reeditar, o a editar, perquè no s'havia fet mai, crec, i res, serà una secció de notícies, bàsicament, i alguna sorpreseta, també. Sí.
una petita sorpreseta, com si fossin fruites d'aquestes que et poden sortir xungues. Per tant, rotllo, l'idea, més o menys, o sigui, es pot canviar si veiem que no funciona bé, però l'idea principal era de fer una sèrie de notícies així relativament rapidetes i enganxar alguna que no tingui sentit, que sigui mentida. Perquè però bueno, haureu de descobrir quin és, Sí, aquí està la gràcia, de veure quina és la veritat i quina és la mentida. Vale, i a part d'això, la nostra intenció és fer un capítol cada 2 setmanes segur i depèn del que passi en l'actualitat, com que ens agradaria anar seguint l'actualitat del que va passant, no? En el manga, en l'edició del manga, en l'estrena de l'anime, pues jo què sé, si passés algo molt gros i de cop apareix el Gear 5 i de cop se sap qui és en Sogeking, pues potser fem un capítol especial, no? És que el dia que sàpiga qui és el Sogeking, jo crec que està molt relacionat amb el que és el Laugh Tale, amb el que és l'última illa. Sí, ha d'estar relacionat està allà esperant, perquè si no, on està? Claro, no té cap sentit. Probablement sigui un d'aquelles persones que tenen el superki amagat. Correcte. I tal. Potser els companys del podcast de l'Illa Punteria, ja que venen de la mateixa illa que en Sogeking, potser algun dia ens podrien donar alguna petita pista de per on para el nostre heroi. Potser ells saben el que passa. Hòstia, sí? Allargarem gaire això, d'en Sogeking, o què? Clar, ningú ho sap, eh? No. Vale. Doncs, no sé si ens deixem algo, Pipe. Crec que hem repassat tot en general. Jo crec que, com per deixar-ho així entès i donar la vibra, el rotllo que tindrem, crec que serà molt similar. Avui, com és una espècie de presentació, doncs és més que res una xerrada així, tot i que vulguis o no és un podcast, però crec que intentarem fer una mica més esquemàtic, una miqueta més organitzat per tenir doncs, aquestes seccions, a part de tenir doncs, xerrades random, perquè suposo que és la gràcia de tenir un podcast, que correcte. Pots xerrar i dir el que vulguis. A mi, a part, el que em fa més il·lusió també és la interacció que puguem arribar a tenir amb els nostres i les nostres oients. Bueno, amb el futur això és el que haurem de veure. La gent que li faci gràcia escoltar, la gent que tingui curiositat o, jo què sé, algun convidat que vulgui ajudar-nos també a fer alguna especial. Correcte. Coses del futur. Correcte, tenim pensat portar convidats i la veritat no tenim pensat convidar, o sigui, si arriba el moment, òbviament convidem a Marc Zeni, convidem als dobladors de tota la sèrie, convidem a l'Ichido Oda. Si arriba el moment, arriba. Però més enllà d'això també convidarem a gent random que no té per què estar molt vinculada al món de One Piece i això també potser pot treure temes interessants, jocs divertits, etc. Vull dir que si potser jo tinc un col·lega de la uni que li agrada One Piece i vol venir a xerrar, doncs vindrà a xerrar un dia, no fa falta que tingui un títol de... No fa títol de One Piece. Sí, no, ni que sigui un creador de contingut molt conegut, ni res d'això. Vull dir que fins i tot, si vosaltres esteu escoltant aquest podcast i us agradaria participar algun dia, doncs ens ho dieu, ens ho mirem i ho preparem. Sí, però heu d'enviar el currículum en què teniu la carrera i el doctorat de One Piece. Correcte. Haureu de passar un petit test, facilet, unes 1078 preguntes, crec que ja... Qui és el Sogeking? La més difícil és aquesta. I després de completar l'enquesta, doncs endavant, ja podreu. Vale, ja està, deixem això. La veritat, a mi em feia fins i tot mandra, fer aquesta presentació. Jo el que vull ja és començar, ja vull començar. Vull fer un capítol d'una hora i mitja i començar a tirar teories i començar ja amb el meu coses. Sí. Bueno, a veure, vulguis o no, crec que també és necessari i també no només per la resta, sinó també per nosaltres. Correcte. Per també acostumar-nos una mica, per veure que tot funciona bé, perquè vulguis o no també hem estat... Bueno, més que tu has estat darrere mirant com funciona allò de l'stream, perquè jo no tinc ni punyetera idea. Lo de l'Steam vols dir lo del Twitch, no? Ah, stream, sí, els streams i tal. Una liada. Una liada, la veritat. Jo no en sabia res i ho he pres tot per aquest podcast. Bueno, alguna coseta en sabia, però... Déu-n'hi-do, és complicat, això de configurar OS, OBS, OBS i tot això. Està complicat. Però bueno. Tot sigui pel podcast, tot sigui per One Piece. Tot sigui per One Piece, més ben. Sí, per One Piece. A vegades
les meves passes estan relacionades a les decisions que dic. Què faria en Luffy? 100%, 100%. Menjar carn, segurament és sempre la resposta. Sempre la Pagar-me amb resposta. algú. Sí, exacte. Aviam que tinc aquí al voltant. Vaig veure un meme molt divertit que deia... era algo rotllo... Vale, què faria el Luffy si li expliquessis la situació del teu país i li diguessis que el teu president fa aquestes coses? I diu, buah... No sé jo. Pedir-me comida. Demanar menjar. Primer de tot demanar menjar i després ja veurem què fem. I després pagar-se amb el president del país, no? Tal qual. Que ell esperaria que de cop li arribés un pibe que es converteix en un koala gegant sanguinari o alguna així, i en realitat és un senyor de 50 anys que fa poc esport i la seva nutrició és dubtosa. Ostres, saps també algo que m'agradaria molt fer? Que ho he pensat? Digues. Fer una espècie de secció de memes i de reels de One Piece. Com de tant en quan ens estem enviant merdes, doncs fer un repàs, de dir, jo què sé, els memes que ens han fet més gràcia, saps? Fer un repàs de... Perquè ho sapigueu, jo i en Pipe tenim una conversa, un xat obert d'Instagram, però que no hi ha paraules. Només hi ha posts, o sigui, només ens passem memes d'anada i de tornada, potser s'escapa algun cor, algun like por ahí, però realment conversa no n'hi ha. La conversa, entre cometes, és el One Piece. Sí, correcte. És el significat. És l'amistat del One Piece. Correcte. Molt bé, Pipe, doncs no sé si ho vols deixar aquí ja. Bueno, com tu vulguis. Portem quasi 40 minuts com a presentació i si vols ens posem ja a fer directament el primer capítol i els hi podem deixar penjats d'aquí poc ja. Però jo què sé. Mira quina samarreta porto. No creus que és molt bona samarreta per al podcast d'avui? Aviam. Ensenya'm que va amb retras, que diu contra... Aviam un segon. Que va amb retras. Contra tota autoritat. Bueno, doncs en veritat sí que és bastant essència del One Piece. Molt pirata. A veure... No sé si es veurà. Ostres, no, que va. No tinc el meu jersei, però també tinc un jersei del One Piece. Molt bé. Per cert, clar, no ho hem dit. Aviam, ens hem obert comptes a Instagram, a TikTok, crec que ens l'hem obert també, a YouTube, a Twitch ens l'hem obert també. Bueno, bastant obvi, però sí, a Twitch també. Sí, Twitch també, i a l'Spotify també. I més endavant crec que ens obrirem a l'Apple Music i totes aquestes coses. O sigui, intentarem com que es pengi tot a la vegada i tot i que siguin plataformes que nosaltres no utilitzem de forma freqüent, intentarem que es pugi a totes les plataformes, així que per tothom, si algú és un friqui d'Apple i només té l'aplicació d'Apple, doncs que ho pugui escoltar fins des d'allà i si algú vol veure el vídeo per YouTube també repujarem el vídeo a YouTube, si algú li agrada Twitch i ens vol anar seguint, doncs normalment anunciarem per les xarxes a quina hora començarem el directe, etc, si vol entrar, perfecte, convidadíssim que està, convidadíssima també, i res, que esperem que això s'animi i bueno, encara que no s'animi, nosaltres li tirarem milles. No, sí, doncs anirem penjant de tant en quant coses a l'Instagram bueno, suposo que també una vegada que tinguem això, doncs farem un petit comunicat a l'Instagram, que és on crec que de moment tenim a més gent. I, bueno, perquè ho puguin veure i que sigui una espècie de petita presentació. I ja, eventualment, doncs, ens posarem a organitzar el pla pel primer episodi, si això no compta com a primer episodi, que més o menys jo diria que sí. És un piloto, no? És un piloto. Sí, és un piloto. Un pilot. Episodi pilot. Episodi pilot. Romance Down. L'episodi pilot de la fruiteria del diable. Correcte, podríem dir que aquí inicia la nostra aventura pirata, Pipe. Quina fruita et fotries tu? O sigui, haguessis de pensar en una fruita del diable? Ui, Pipe, ens n'estem anant, Jo crec que això és un bon tema per començar el següent episodi. És que a vegades em fa gràcia perquè comences a veure a gent que fa pots de fruites randoms que s'han inventat i, ostres, per això com ha d'existir. Tan guapa. Sí. Gent que estan guapes, gent que... Bueno. Tu, què et sembla? Ho deixem aquí i si la gent vol descobrir quina és la meva fruita del diable preferida, quina fruita del diable prendria jo, la Típex per borrar el meu error... No, és broma. La Típex. Hòstia, que bona!
Vale, espera. Bueno, com podeu veure, soc un pallasso. Doncs això, que si volen saber més de nosaltres, que vagin a buscar el primer episodi, que espero que arribi aviat. Sí. Doncs Vale. molt bé, doncs moltes gràcies per avui. Un petó, una abraçada, a tope, a pel One Piece, i ens veiem a la pròxima, gent. Ciao. Que vagi bé, gent.